Una cincuentena de treballadors, familiars i amics de la plantilla del grup Luxiona s'han desplegat aquest dissabte per la comarca. Han sortit des de Canovelles, on han creuat el cèntric carrer Indústria i han arribat fins a Granollers. Protesten pels 64 acomiadaments del grup ara fa 3 mesos, un 40% de la plantilla, i per les últimes actuacions de la companyia. Doncs per pressionar l'empresa perquè readmeti els treballadors i perquè ens pagui els salaris que ens adeuta, i contra de la retallada salarial del 12% que ens ha aplicat unilateralment a tota la plantilla. Els treballadors també han explicat que la companyia els deu la paga extra de l'estiu i que no s'hagin negociat les retallades. Lamenten que el grup manté el mateix discurs que abans dels acomiadaments i que, per tant, no tenen credibilitat quan diuen que pagaran una part del deute a finals del mes d'octubre. Per tot plegat, han advertit que continuaran amb les mobilitzacions.